Contundent derrota del Gavà al camp de la Vila Joiosa en un partit que des de l'inici es presentava molt complicat. L'equip blaugrana havia d'afrontar aquest important maig sense Juan Carlos, que ha recaigut lesionat, ni els sancionats Dani Guerrero i Javi González. Al final, però, no van ser aquestes baixes les que van determinar el partit, sinó una polèmica decisió arbitral amb la que Jaume Bonet va mostrar-se molest en la posterior roda de premsa. Després d'una forta sortida de la Vila Joiosa, ben frenada pel Gavà, el partit va mostrar-se equilibrat i amb dos equips van tenir les seves oportunitats. Però abans de la mitja hora de joc, l'àrbitre va assenyalar un dubtós penal de Dani Iglesias sobre Rojas, que fins i tot va desconcertar els jugadors de la Vila Joiosa. Fabiani va ser l'encarregat de materialitzar la pena màxima i inaugurar el marcador. Ja a la segona part, el Gavà va dominar, però el bon posicionament local va impedir que l'equip blaugrana pogués donar la sorpresa. Qui sí va sorprendre tothom va ser l'àrbitre, qui més pendent de la banqueta que el que es produïa dins del terreny de joc, va expulsar Òscar García mentre escalfava a la banda per protestar. A falta d'un quart d'hora pel final del partit, Fabiani va fer el segon, fent pujar la moral del seu equip i enfonsant la dels homes de Jaume Bonet. Poc després, el mateix Fabiani va aconseguir un hat-trick amb una rematada espectacular, establint el definitiu 3-0. El partit, jo crec que ja s'ha decantat amb les primeres dues jugades que l'hem pitat fora de joc amb el Quino, que no sé de què el pita. En aquell moment que el línia ja comença a aixecar la bandera, dic que això no va bé. I de fet, al minut 20 o 22 ens piten un penalti que suposo que l'avís ell, perquè ni els contraris sabien que havia pitat. El partit l'ha decidit l'àrbitre i l'ha guanyat el Vila Joiosa. Si voleu un titular és aquest. Des de la victòria dels de Jaume Bonet, ara fa 3 setmanes contra la Grama, l'equip blaugrana ha encadenat 3 derrotes. Al Gavà se li han posat les coses molt complicades i a falta de 3 partits pel final de la primera volta és el darrer classificat, 8 punts per sota del lloc de promoció per la permanència que en aquests moments ocupa l'Espanyol B. El Gavà disputarà el partit de la propera jornada en un nou horari de tarda, amb el que el club espera incrementar el nombre d'espectadors a la bòbila. Serà a 4:45 davant l'Ontinyent i en aquests moments ocupa el 5è lloc de la classificació.